de veritat que, o sigui, realment vull, bueno, evidentment tothom vol aprovar, no?, quan es presenta examen, però necessito provar perquè el primer cop que em vaig presentar ja va ser com, ja podràs tornar a fer vida normal, perquè clar, portava no sé quants dies dedicant tota la meva vida al teòric, i només pensant en això, portava com gairebé 2 setmanes. És veritat que aquella vegada, o sigui, la primera vegada que em vaig presentar, no havia fet tants tests, o no els havia fet tan bé com els he fet aquesta vegada. Aquesta vegada, de fet, els he fet bastant per temes, com per veure les màximes preguntes possibles, perquè literalment, quan els feia així generals, suposo que et posen les preguntes que més surten i que més clares t'han de quedar, i era com que no se'n paraven de repetir les mateixes, i era com, sento que estic fent tota l'estona el mateix test, vull veure més preguntes, saps? Llavors, vaig fer també tests de temes i m'ha anat superbé, per si algú està preparant el teòric, però això, que necessito, o sigui, ja tenir molt de sobre, perquè no puc més, a part que vull posar-me a llista d'espera per fer les pràctiques, perquè moro de ganes de tenir un cotxe, o sigui, ara mateix estic que mai he tingut tantes ganes de tenir el cotxe, i vull posar-me ja a llista d'espera per començar pràctiques quan abans millor. És que vull deixar de dedicar tota la meva vida al teòric, o sigui, vull tornar a ser una persona normal, vull tornar a mirar tranquil·lament una pel·li, una sèrie, llegir-me un llibre, no sé, quedar amb gent, fer coses que no siguin fer testos. Poder escoltar 100% a classe perquè no em sento malament per estar sense fer testos. Llavors, bé, això, em vaig aprendre les ITVs mentre esmorzo, perquè no me les sé, i sempre te les acaben preguntant, i a veure si aconsegueixo aprendre-me-les, i després em miraré també preguntes que he fet malament durant tots aquests dies, que he anat fent captura de pantalla, però no faré cap test. Em vull fer algun, us he de dir, però crec que no en faré cap, i que en tot cas només llegiré una mica de teoria, sobretot a l'alumbrado, que és el que més tinc dubtetes, sabeu? Llavors això, bàsicament. Bé, noies, doncs en 10 minuts he quedat amb el meu pare, m'he de planxar el cabell, però com veieu el tinc com ja bastant bé perquè me l'he eixugat amb el secador, i com me l'eixugo bé amb el secador em queda bastant llis i no necessita com tantes planxades, però bueno, sort perquè tinc literalment 5 minuts per planxar-me el cabell i 5 minuts per acabar de preparar el que hagi d'endur-me, perquè clar, m'he d'endur coses, però bueno, no passa res. Estic nerviosa, ara estic una mica atacada, la veritat, perquè el primer anava com tranquil·la, perquè era com, m'estic presentant, però que m'he de presentar, perquè si no se'm caducava la matrícula a l'autoscola i va ser com, prefereixo presentar-me. Si aprovo, fantàstic, i si no aprovo, ja ho hauré provat, no hauré perdut la matrícula i a més ja tindré com l'experiència d'un examen, a perdre la matrícula i que llavors doncs també pots suspendre, saps? El proper cop que et presentis. Perquè jo crec que hi ha diferents nivells d'exàmens. He de dir que el meu no era especialment difícil, però, bueno, vaig dubtar en més d'una, no vaig seguir prou la meva intuïció, estic guapíssima ara. I doncs, bueno, 4 fallos, que no són tants, però fa ràbia igualment, evidentment. Ara he gravat un preparat amb mi, que no sortirà a la llum fins que no tingui la nota, segurament, perquè no, és que no sé, prefereixo no agafar-ho. O sigui, ho sap molt poca gent, realment, no ho sap pràcticament ningú, només els meus pares, evidentment, perquè estic aquí, els meus companys de pis perquè estic aquí, i he donat alguna explicació de per què no soc al pis, no estic obligada, òbviament, però bueno, tampoc, no sé, no soc una persona que sàpiga callar les coses, sabeu? O sigui, soc bastant oversharer i em costa guardar-me un secret meu, saps? És com... Em costa molt, vull dir, sembla que, com que no em sé guardar tampoc els meus secrets, no sàpiga guardar-los de la resta, no és el mateix dir una cosa teva que al final és una cosa que acabes triant tu, que se sàpiga, que dir una cosa a una altra persona que tu ha confiat a tu perquè confia en tu. O sigui, jo soc una persona, aquí no sé per què, sempre li he generat com bastanta confiança a la gent per explicar-me les coses i en general m'entero de bastantes coses. Per això, perquè tot i que xerri molt i expliqui molt la meva vida, la gent és com que acaba confiant en mi, no sé per què. A més això, també hi ha gent que considera que no sé guardar secrets perquè xerro molt. Però bé, no passa res. Jo sóc conscient que sí que en sé. I ja està. Ai, no ho sé, estic ja estressada. Però bueno, no passa res. És que... necessito provar. És que anava molt més tranquil·la al primer.
Però bueno, és que clar, també és normal, no? És igual, estic delirant. Vaig a posar-me música i acabar-me a planxar el cabell. Bé, noies, acabo de sortir a l'examen, no us he gravat perquè anava molt justa de temps, o sigui, literalment he arribat, al cap d'un minut m'han cridat i he entrat. I l'altre dia vaig ser aquí com mitja hora abans, però bé, estic molt contenta perquè crec que en general no era difícil. La veritat, he dubtat només amb dues, una està bé perquè l'he revisat i l'altra suposo que també, confiarem. En general, com que havia fet tants tests, no dubtava gaire. Espero no plorar demà per veure 4 errors una altra vegada, però confio que no perquè en general bastant bé i no era com excessivament difícil, vull dir, em preguntava coses com per molt que dues persones beguin el mateix alcohol els hi afecta igual, bueno, o donen la mateixa tassa, jo no. I de fet això sé que no. Llavors, bueno, en general estic contenta. A veure què tal. Me'n vaig a treure amb aquestes ungles tan lletges, me'n vaig a comprar-me un arbre de llum i me'n vaig on més havia d'anar? A comprar-me caixetes i coses per la meva habitació de Barcelona. Li he vingut a descobrir el Prenaplex del meu pare perquè havia de comprar-me algunes coses que aquí són bastant més barates, coses com per exemple de la regla, i també em compraré aquesta crema hidratant del Dove, que m'agrada bastant el Dove, la veritat. Llavors, provarem a veure què tal. Tinc ganes de posar-me crema hidratant. Ara m'estic posant la Nivea i no m'acaba, perquè és com tan espessa. No. I pensar que jo m'ho posava a la cara, bueno, m'agafen tots els mals. Sort que a mi la meva la de CeraVe, que em va molt millor, però m'encanta. Bé, noies, jo ara ja em considero una persona lliure, sense saber la nota, però tinc plena confiança en que anirà bé. I si no, doncs m'és igual. Fins que no tinc la nota soc lliure. Per tant, em penso passar la tarda mirant-me YouTube. Que fa tants dies que no estic aquí en pau, amb calma, podem mirar YouTube tranquil·la, és que... Val, noies, acabo de tornar a activar el modo Pro. És que us explico una mica, vale? Aquesta càmera és la Osmo Pocket 2, o sigui, és com la que té absolutament tothom ara, que l'està comprant tothom, amb la pantalleta com així al costat, però la meva és com una més petita, o sigui, una versió anterior, i té la pantalla com integrada en el mateix pal, vale? Llavors té com una cosa que és la correcció de color, bueno, el balanç de blancs, que literalment fa que quedi tot molt més maco, però em fa por que sigui això el que em fa... no sé. I l'havia tret perquè pensava que era això el que feia que s'emparés la càmera, però es veu que no és això perquè s'emparava igual. Per tant, l'hem tornat i ja torno a ser una persona amb color. Vale, estic mirant un vídeo de la Sofia Jamela, m'estava mitja dormint, però he decidit que no dormiré. Cafè i avall a tirar amb la tarda, que tinc moltes coses a fer, perquè clar, com que he dedicat tota la meva vida a fer tests, doncs hem de seguir. Llavors, he recuperat la meva llibreta dels propòsits que vaig començar aquest 2025, que he deixat abandonada i crec que a principis de març val la pena que torni a posar-m'hi. Per tant, vaig a rellegir-me tots els propòsits, a veure si he avançat amb algun, a veure com reorganitzar-me per anar-los aconseguint, si en tinc algun de nou, doncs també afegir-lo, etc. I ara també faré una feina al campus virtual perquè avui a primera hora no hi havia classe, no hi hagués anat igualment, però bueno, no n'hi havia perquè tenim una activitat que havíem de fer al fòrum i no l'he fet. Per tant, procedeixo a fer-la, és una mica d'opinar sobre el bé i el mal i la banalitat i tal. Llavors, o sigui, la banalitat del mal, no la banalitat com a concepte. Bueno, i us volia ensenyar això, vale? No sé si us ho vaig ensenyar a YouTube, jo crec que no, perquè m'ho vaig comprar un dia aquests que no feia vlog. El meu pare s'ha carregat la caixa, però bueno, l'he mal influenciat perquè si ho compréssim m'ho vaig comprar al normal per 5 euros i el Primaprix està 2 per 2,50. Jo me'n vaig comprar un per 5 euros, però bueno, no comentaré lo pringada que soc, perquè hi va haver com una sèrie de dies que tot el que em comprava ho trobava com a la meitat de preu al cap de 2 dies i era com... Per què soc tan pringada? Però bueno, aquest Super Duster per treure la pols, perquè jo soc una mica piji en aquest sentit, vale? No m'agrada treure la pols perquè és allò de que vola... Bueno, no m'agrada. No m'agrada perquè, a més, jo què sé, la treus sobre el llit, tota la pols sobre el llit. No, em posa molt nerviosa. Llavors, he decidit que aquest any em facilitaré les coses que més em costen, perquè evidentment doncs, no puc evitar treure la pols perquè s'ha de fer, perquè si no hi ha àcars, hi ha de tot, bueno, no sé si hi ha àcars, però que no pot ser bo tenir la pols allà. Llavors, el Super Duster és el millor que hi ha, és com que ja et ve humit, encara que llavors amb el temps, si no el fas servir massa, es va assecant,
però literalment tu agafes aquesta esponja, la passes per la superfície d'on vulguis treure la pols, s'enganxa aquí i tu llavors ho neteges amb aigua i si ho necessites doncs, tornar a passar, doncs ho vas passant i avall. És veritat que un cop ho mulles per netejar-ho, per treure la pols que ja hi ha, o treus molt bé l'aigua que hi ha dins o queda una mica moll a la taula o el que sí que estàs traient la pols. Però bé, jo hi passo un paper i avall, crec que se'm fa molt més fàcil així netejar-ho, en un moment ho tinc tot fet. També és veritat que no tinc gaire superfícies en què per treure la pols allà al pis, però bueno. Però ja us dic, i aquesta doncs quedarà per mi, per aquí que és el meu pare, que com comento se'm fa bola treure la pols i és una cosa que em costa bastant. Llavors, bueno, me'n vaig a seguir prenent el meu cafè amb la meva tassa i vaig a procedir a fer la feina de la uni.